si toca manteniment, o bé sego, o bé recollixo papers, o bé faig papereres. L'important és que ja, tindre feina, sí que és important la pujada, però clar, la qüestió és que arribo. Sí, això es donaria el cas que en cas de que els pros arribés a tancar, el problema, clar, jo estic a pisos. Jo he de pagar un lloguer. On faig? Com ho pago? On me'n vaig? Aquest és el problema real.